Comencen les tasques d'excavació a la finca de Salma, al Coll d'Artà, per localitzar-hi una possible fossa. Segons els testimonis orals, a un dels ravals de l'antiga carretera hi haurien abandonat tres víctimes de la repressió franquista. Un equip format per arqueòlegs i antropòlegs cerquen en primer lloc les restes del socialista Bartomeu Ginart Genovart, assassinat el 10 de setembre de 1936. Segons l'historiador Jaume Alsina, les seves restes podrien trobar-se en una de les cavitats del Coll d'Artà. En els pròxims dies, a la mateixa finca privada, n'estudiaran els forns de calç per localitzar-hi les altres dues víctimes. Les tasques, incloses dins el segon pla de fosses del govern, s'allargaran fins aquest divendres.